I la Laia, de la classe dels Mussols, de 5è, de l'escola La Serreta de Santpedor. Us presentem el joc de Ratones a la carrera, un joc competitiu per jugar de 2 a 4 persones i és a partir dels 4 anys. Té una durada d'entre 20 i 30 minuts. Disposem d'un full d'instruccions, un taulell de joc i 4 famílies de ratolins diferents, que n'hi ha 5 de blaus i de vermells i 4 de verds i de grocs. Després també tenim 20 peces de formatge diferents, 4 amb la porció més petita d'una porció, 4 amb 2 porcions, 4 amb 3 porcions, 4 amb 4 porcions i 4 amb el formatge sencer, que són 6 porcions. Després també tenim un dau, del 2 al 5, i 2 gats amb el número 1. I després també tenim el gat. La història que emmarca el joc és la següent. Com tothom sap, els ratolins són uns enamorats del formatge. Tots ells estan molt emocionats per arribar a un país anomenat Formatgelàndia. Però hi ha un inconvenient, i és que pel voltant hi ronda un gat molt afamat que està decidit a menjar-se tots els ratolins que pugui. Podran els ratolins escapar del gat i arribar a Formatgelàndia? Doncs som-hi! Ja sabem que l'objectiu del joc és recórrer tot el camí per arribar a Formatgelàndia i aconseguir el màxim nombre de porcions possibles de formatge. I és clar, que no se'ns mengi el gat. Com ho farem? Hem col·locat els ratolins a casa seva. Si som 2 persones jugant, juguem amb 5 ratolins per família. Si som 3 o 4 persones jugant, doncs juguem amb 4 ratolins per família. Llavors, ara hem col·locat els formatges aquí. Al primer amagatall hi ha 4 peces d'una porció de formatge, com bé ens indica el dibuix. Al segon amagatall hi ha 4 peces de 2 porcions de formatge, com bé ens indica també. Al tercer amagatall hi ha 4 peces de 3 porcions de formatge. En el quart hi ha 4 peces de 4 porcions de formatge. I en l'últim amagatall hi ha un formatge sencer en el país dels formatges Formatgelàndia. Ara hem de col·locar el gat a la seva casella d'inici, que dependrà del nombre de persones que juguem. Si som 2 persones, a la casella del número 2. Si som 3 persones, a la casella del número 3. I si som 4 persones, a la casella del número 4. En aquest cas, som 2 persones jugant. Doncs el col·locarem a la casella del número 2. Ja tenim col·locats els ratolins i el gat. Comença la partida. És el torn dels blaus i els hi toca tirar el dau. Si surt un número, en aquest cas el 3, no tenen cap més opció que treure de casa un ratolí. 1, 2, 3, sempre seguint la línia que indica la sortida. Ara és el torn dels vermells. Si surt un gat i un 1, hem d'avançar al gat una casella. I també un ratolí de la família, en aquest cas els vermells, una casella. No tenen cap més opció, com abans, de sortir de casa. Un cop la partida està iniciada i surt un número, qualsevol número, hem de pensar en les diferents opcions que tenim, ja sigui avançar un ratolí de la nostra família que ja està fora de casa o bé treure de casa un ratolí. Però, això sí, mai ens podem posar davant del gat, ja que quan aquest avancés es menjaria el ratolí. Arribarà un punt que hi haurà molts ratolins fora de casa i hi haurà el gat molt a prop. Aleshores ens voldrem amagar a l'amagatall més proper.
Per amagar-nos no cal obtindre el nombre exacte al dau. És a dir, que si traiem un 2, un 3, un 4 o un 5, ens hi podem amagar encara que ens sobrin punts. Per amagar-nos hi podem entrar per les dues entrades que molt bé ens indiquen les dues fletxetes de formatge. No hi ha límit de ratolins que es poden amagar a l'amagatall o a Formatgelàndia, però si hi entren i no hi ha fòssils de formatge, se'n queden sense. Un cop han entrat, els ratolins ja no poden tornar a sortir. Per una altra banda, pot passar que 4 ratolins coincideixin en una mateixa casella, de forma que formen una barrera i fa que els ratolins de darrere no puguin passar. Aleshores, si un dels ratolins avança de la barrera, els de darrere podran avançar. Alerta! El gat anirà avançant el camí seguint les seves caselles i quan hagi passat per aquí, els ratolins que hi hagin dintre casa quedaran eliminats automàticament. I després, si surt un gat, veurem que el gat avança molt més de pressa, de 2 en 2, i tots els ratolins que es vagi trobant quedaran eliminats. La partida anirà avançant i els ratolins s'aniran amagant, arribant a Formatgelàndia, o bé el gat se'ls anirà menjant. Un cop passi això, que ja no hi hagi cap ratolí en tot el tauler, cada jugador tindrà de comptar quantes porcions té de formatge. En el cas dels blaus podem comptar que aquí hi ha 6 més 4 són 10, més 1, 11 porcions. I en el vermell, 2 més 3 és 5, més 3, 5 més 3 seran 8, més 4 seran 12. Per tant, els guanyadors seran els vermells. Un joc trepidant i molt emocionant. Esperem que us ho passeu molt bé. I alerta amb el gat! Bona partida! Adéu-siau!